Mamá, mamá, he tret un 9 en l'examen de la novena sinfonia en cànon, però m'han llevat un punt per oblidar-me de 3 notes. Com que un 9 en cano? Hauries d'haver tret un 10 redó. Pues he dit un milió de vegades que el que jo vull que és ballar. Estic farta de dir-te que ballar és una simpleria. Estudia i dedica't a la música. És el teu futur.
Com es diuen? Em diuen Divet. I a tu? A mi Nacho. És de soles? Sí, desgraciadament sí que estic a soles. Per què? Perquè mons pares no em deixaven anar a una acadèmia de ball al meu poble i vaig decidir anar-me'n de casa. I tu estàs a soles? Jo estic a soles perquè... Mireu lo que vas veure l'altre dia. ¡Qué chulo! Ala. Anda, mira, Nacho. Hola! Hi ve una persona. Mira, ahí estan els meus amics. Hola! Hola! Qui és esta chica? És una amiga que he conegut, es diu Divet. Vol apuntar-se a un concurs de ball i seus pares no li deixen i s'ha escapat. I no té lloc on dormir. Podeu ajudar-la? Clar! Jo, si vols, te pot vindre a casa a dormir. Ma mare torna tard i s'apronte. Segur que ni ho nota. A més, se m'oblida sample. Gràcies. De res. No salves la vida. És igual que si jo entre l'ascensor. Amiga, sí. Això va ser l'any passat en la neu. Amaga't, és ma mare. Hola, cariño. ¿Qué Hola. pasa? Sí, ¿Que tienes examen? sí, demà. ¿No estarás mirando la tele? No, però se m'agarés el comandament. O és que l'has perdut? No, ¿qué va, qué va? Vaig a fer el sopar. Jo Vale. no tinc fam. Bueno, ja veurem. No te moleste més. Vale, adeu. Vivi? Que ja s'ha anat. Mira, un poc més i mos pilla. Vaya regañinera de la meua mare. No m'estranya. El meu gatet, el meu gatet. Mare, t'havia dit que no feia falta. Bueno, tu menja i acaba el que hagis de fer i xita't pronta i descansa, que si no demà l'examen, a veure, dona'm un beset. Que ja saps que demà no se veurem, ¿vale? Vale. I el dissabte replegat, per favor, abans de que vinga jo. Bona nit. Bona nit. Vine, Divet. Menja algo, tindràs fam. Gràcies a Déu. Algo de menjar. Hola. Hola. ¿Qué feu así? ¿Qué es esa chiqueta? És una amiga, es diu Divet. Vol participar en un concurs de ball i s'escapa de casa. Que fort, no? Però hauràs de tornar, els teus pares estan molt preocupats. No vaig a tornar. Eixe concurs és el meu somni i pense complir-lo. I a on se n'aneu? Anem al parc, veniu? Val. Així són de tornar. Hola! Hola! Què fa tanta gent així? On aneu tots i totes? I ella qui és? Ja us ho contaré després. Té un problema i s'ha escapat de casa. I a tu què te passa? Que no m'agrada ballar i els meus pares pensen que és el meu futur i m'han apuntat al concurs. Has dit ballar amb mi? Sí. Ese és el concurs al que vull anar. Segur que trobem alguna solució. Vaig a casa a mirar les bases del concurs a veure si podem fer alguna cosa. Ok, crida'm. ¿4 meses? L'has trobat? A veure, està complicat, perquè per a concursar necessiten unes acreditacions i els xiquets o xiquetes menors han de tindre el permís dels seus pares per a que li les donen. Anem al parc, a més de més, que segur que hi és alguna cosa. Ja ho tinc! He used to hold the doors for all the girls, but Mr. Good Boy ain't no good no more. He used to apologize when he was wrong, but Mr. Good Boy ain't no good no more. I said, yeah, oh, Mr. Good Boy ain't no good no more. He used to write letters proclaim his love, but Mr. Good Boy ain't no good no more.
Pasa, al vestuari. Vale. Tú dale tus trajes. Vale, pasa. Seu. Vale, pasa. Espera, espera. Vale, pasa. Rocío, para. Pero un poquetilla. Para, que tens un concurs, que tens que ballar. Para. Para. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Me donat el turno de mare. Ai, això... Què ha passat? Però com has fet? Això no pareix, xiqueta, Estàs no pareix. Què passa? A veure. Allà, anem a l'hospital. Anem, agafa paret. Anem. Què és això? És l'acreditació del concurs. El públic, vale, passem per ací. Vale, passeu per allà. Aneu amb les files de darrere. Passem ara a la següent participant en el tercer concurs infantil i juvenil de dansa. Amb el número 47 rebem a Rocío Machado. I la guanyadora del tercer concurs d'infantil i juvenil és Rocío Machado. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play, 'cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or to be told. It's my lucky day.
'cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day. Slept in 'cause I don't care and didn't make the bed. ¡No te rías! Lo siento. Oye, la foto de la León va a ser. Yo qué sé. Ya lo va a decir. Demà no se veurem, aixina que no. Que no. Miró lo que vas a ver el otro día. Hola. Mira. A qui saludes? A uns amics. Pot ser que t'ajude. Potser junts trobem una solució. Pues si esto es una solución. No l'avisaven i té un problema. No sap on passar la nit. Podeu ajudar-la? Jo, si vols, te puc ajudar. Ah, no? ¿Ah, no? Todo el mundo, salve. No, espera, hay que repetir. Porque me tengo que congelar yo también, no me he congelado. No, perdón. Aprovechamos, por favor, las mayores. Chiquita. Es una amiga. Espera, es que he dicho también que He dicho que fem així. Ai, que havia dit també? Ho ha dit ell, vale. No hauries de tornar a casa, els teus pares estarien... Molt preocupats. Va de casa. En sèrio, què fas, no? No hauries de tornar a casa, els teus pares estarien molt preocupats. Mierda, está saliendo el micro, acaba de salir. Acaba de salir el micro. No se ocurre alguna cosa. Vaig a casa a mirar-les... Ai! Bases! Trobem alguna solució. Vaig a casa a mirar les bases del concurs. Dejas pasar, a veure por favor. si se us ocorreix alguna cosa. Ok, crida. No. Sigue. Els abraços.